A Besalú s'ha construït un parc solar de 4,3 megawatts que, tot i ser 100 vegades més petit que el d'Alcarràs, és el parc més gran de la demarcació de Girona. Es troba en un terreny erm, a uns 200 metres d'una indústria paperera que no podia instal·lar panells a la teulada per perill d'incendi. Tota l'electricitat que generi serà per a autoconsum de la centenària LC Paper, que cobrirà el 17% de les seves necessitats. Això vol dir que si sobra energia no la pots injectar a la xarxa perquè literalment no hi ha un cable que connecti aquest parc amb la xarxa. És una connexió punt a punt. És a dir, és com si tinguéssim una casa amb una illa, hi ha una placa solar connectada a la casa i això no té cap cable més, no? La paperera és una indústria gran consumidora d'energia. Per això dedica tots els esforços a reduir costos per ser més competitius en una economia globalitzada. Tots teníem al cap que per guanyar productivitat el que havíem de fer era pujar la producció. Què esteu fent? Netejant el feltre? Esteu netejant el feltre? Doncs avui segurament no va així, les coses. Per guanyar productivitat el que s'ha de fer és treure recursos, que sigui més barat. És a dir, si consumim menys recursos, si consumim menys arbres, si consumim menys petroli, si consumim menys aigua, diríem, això és una manera de guanyar productivitat important. La fotovoltaica de LC Paper va ser pionera i va néixer el 2015 amb l'expedient número 1 de la Generalitat. Però de seguida es va trobar amb entrebancs de l'administració, que deia que el parc no era contigu a la fàbrica o que el terreny era potencialment agrícola. Pot passar que un projecte concret no agradi, no estigui ben plantejat. Això és assumible. Però si tots i cadascun dels projectes acaben sent problemàtics, el que hi ha és un problema de que no volem assumir aquestes infraestructures. I si hem pogut tenir carreteres, i hem pogut tenir aeroports, i hem pogut tenir línies de tren, no s'entén que si decidim que ens volem descarbonitzar no es puguin tenir les infraestructures necessàries. LC Paper ha trigat 10 anys a inaugurar el parc que farà l'empresa més sostenible i competitiva. L'acte és un esdeveniment amb la presència de les empreses implicades en la construcció de la instal·lació, satisfetes d'haver superat tota mena d'entrebancs. Una segona transformació, probablement en algun temps tard, però és el moment d'una segona revolució, si em permeteu, però aquesta vegada verda, sostenible, que ens ha de permetre viure'ns, produir i moure'ns d'una manera verda i sostenible. Som una empresa global. Hem instal·lat milers de projectes de centenars de megawatts i crec que es pot dir amb tota seguretat que aquest és, amb diferència, el projecte més complicat pel que fa al procés, la seva durada, els alts i baixos, els obstacles. Molt bé.